Bueno, i què passaria si no existessin les xarxes de ciutats, no? L'objectiu que ens vam marcar amb aquest cicle que comentàvem, que va ser proposat, de fet, per l'Ajuntament de Barcelona, de tractar aquesta temàtica com a entitat membre de Diplocat, era analitzar per què i com actuen les ciutats en entorns internacionals. Quines dinàmiques es creen entre elles? Quines xarxes se'n deriven? Les xarxes juguen un paper clau en la incidència política, i ara hi tornaré, juguen un paper clau en la generació de coneixement. Hay una visión de Estado centralista y lo que estamos abogando, que es descentralización, subsidiariedad y diferentes defensas. Todo lo que se desprende del trabajo en red, en esta región iberoamericana, que nos permite impulsar agendas conjuntas y, bueno, con suerte, inspirar a otras ciudades. Our role in Brussels is to make the voice of cities heard in the European policy-making processes. How do you manage to unplug cities from toxic energy?